Hola, què tal? Com estàs? Benvingut una setmana més, els divendres a les 6 al Connecta amb la teva audiència. Avui tenim un cas d'èxit d'emprenedoria molt rellevant, a més, estic orgullós de poder dir que som amics, amb Fermí Cuéllar, el creador, fundador i desenvolupador líder de The Corner, acadèmia d'educació. Fermí, com estàs? Què tal, Enric? Molt Pues bé, molt bé, molt bé. Molt magníficament, content de aquí estem. tenir-te. I jo molt content d'estar aquí amb tu compartint aquesta entrevista. Molt bé, molt bé. Escolta, estàs a S'Agaró, eh? No estàs a Sí, Barcelona. sí, ja tenim un país meravellós. Fa uns dies estava a la muntanya, ara sí aquí, i res, en una hora estàs al Pirineu i a la Costa Brava. I és realment una meravella. Catalan Way of Life, clar que sí. Si és que al final el principal actiu que té Catalunya som els emprenedors. Què bé que ens aniria si els 4 petits espermatozoides cada tants que ho intenten o aconseguissin es quedessin aquí i treballessin aquí i reinvertissin aquí. Molt bé. Escolta, bueno, saps que fem una espècie de qüestionari així una mica obert, tipus Superpop, el qüestionari de la Superpop, però és Sí, el sí. qüestionari de la Superpop d'emprenedors, no? Vale. Llavors, petita presentació, el Fermí Cuéllar, per qui no el coneixi, és el creador de The Corner. Jo, amb el teu permís, vaig ensenyar una miqueta la web perquè puguem veure la web. Val. Si en principi s'està veient, veieu que ara ja està oberta la matrícula de 2020, tenen una web superguapa, la tenen treballada. Evidentment, les webs sempre són un work in progress, o sigui, sempre requereixen d'un d'això. Tenen un equip sobretot per al tema d'idiomes, poder treballar amb... Bueno, i pel tema de nens, per exemple, és un tema important perquè els nens en aquesta fase poden agafar un idioma i adoptar-lo com a natiu. També els young learners, com ho tenen organitzat en fases d'edats, amb la qual també, evidentment, ell ens ho explicarà millor. Ara no marxarem d'aquí, sinó que ens dedicarem una miqueta, us ho estic ensenyant jo des de fora, i ara ell ens explicarà el que consideri adequat. Veurem l'equip també, treballar-ho tot en anglès, enfocat a un anglès professional, titulacions oficials. També hi ha alguns cursos tant bonificades com formació subvencionada com formació específica per a empreses, molt interessant. I sobretot, una cosa que jo crec com a empresari, mentre deixem un moment l'equip, com a empresari veig de molt de valor afegit, i és que tu puguis estar anant amb el teu anglès de Sant Gervasi a visitar a gent i, home, tenir una persona nativa amb qui puguis acabar d'afinar, diguéssim, i de l'afinar bo, no de l'afinar dolent. Doncs aleshores, això, ara mateix aquí tenim 3 punts, el que passa que ell és una persona superexpansiva i això que us recordeu aquell vídeo del Messi que deia «Recuerda mi nombre, soy Leo Messi». Quants en tenia? Doncs jo aquí No sé. m'atreveixo a dir una cosa. Recorda aquest nom, Fermí Cuéllar. Molt bé, Fermí, doncs tot teu, take it away. Bueno, moltíssimes gràcies. M'has deixat gairebé atordit, eh? però no seria just que diguéssim, bueno, que m'apropiés d'aquest mèrit únic i exclusivament jo, no? Vull dir que jo tinc un soci, una sòcia, en aquest cas, i bueno, ha sigut una feina molt compartida. Sí que és cert que jo em dedicava a una sèrie de tasques potser més creatives o, diguéssim, més emprenedores, val? Però evidentment que la potència sin control no llega a ningú sitio, no? Doncs d'alguna manera, aquest contrapunt, vale? He tingut molta sort de tenir-lo i que si hem arribat on hem arribat, sigui molt, poc, mig o el que sigui,
ha sigut per un treball d'equip, no? Això sí que és fonamental. Sí que tu pots ser emprenedor, vols voler tirar les coses endavant el que sigui, però el que sí que també s'ha de tenir clar és que sol no arribes enlloc. És molt difícil. I necessites rodejar-te de gent que en sàpiga més que tu amb tot. I això és fàcil perquè normalment tothom sap més de tu de tot. El bo és que aquesta gent la trobis i encaixi i comparteixi el teu projecte, comparteixi la teva visió. Això sí que és molt interessant. I quan trobes això, doncs és fantàstic i les coses es multipliquen. Però és bàsic que aquest treball en equip, Sí, sí. Jo amb nota personal, diré que jo no la conec, a la teva sòcia. I la veritat és que tinc moltes ganes de conèixer-la perquè ha de ser extraordinària, realment. Perquè és una de les coses més difícils dels negocis. O sigui, bueno, realment... és com si et casessis amb una altra persona. Sí, de veritat, sí. És una relació que has de cuidar, igual com si fos, bueno, com la teva dona, no? Perquè és que ja has posat tot i s'ha de cuidar. I és molt important, sí. Molt bé. Doncs la primera en la frente. Ja diguéssim que ens hem presentat, evidentment podríem estar explicant el teu background tècnic, però ho anirem desgranant i tindràs ocasió d'explicar-ho durant les d'això. Comencem amb la primera, que és molt important. Què és per tu l'èxit? És una molt bona pregunta, perquè jo crec que... No, de veritat, vull dir... Aquesta l'hem provat, també t'ho dic, L'heu? Perquè no hi era. A la primera versió de les entrevistes, quan vam començar a fer el format d'entrevista, no hi era. I la vaig trobar amb un formulari de màrqueting americà molt bo i vaig pensar, hosti, és boníssima. I la vam incorporar fa 2 o 3 setmanes que la incorporem. Doncs jo crec que aquesta pregunta és molt bona perquè què és l'èxit? Ens ho venen, què és l'èxit. L'èxit és tenir diners, tenir riquesa, anar a restaurants, anar a hotels, anar aquí, anar allà, etc. No? Això és el que ens venen i ens ho creiem, perquè ens ho traguem tot de dalt a baix, sempre. Fins que no et pares un moment i dius, escolta, un moment, perdona, a veure, què és l'èxit? I t'ho preguntes a tu mateix i fas una introspecció de dir, a veure, realment, ostres, et quedes una miqueta parat, no? I dius, ostres, doncs no ho sé. Què és l'èxit? No ho sé. Realment, quan ho comences a pensar, te'n dones compte de que no tens una idea realment clara de què és per tu l'èxit. Al final, resultat d'una reflexió, sí que trobes la resposta, i jo et podré dir quina és la que vaig trobar jo, la que he trobat jo, no? Però sí que és veritat que aquestes preguntes importants a la vida la gent no es para a preguntar-se-les. I jo crec que és important parar i reflexionar aquestes preguntes importants. No hi ha respostes rellevants, però sobretot el que hi ha són preguntes importants. És la clau de tot, les bones preguntes. I aquesta és una bona pregunta. Per mi és la llibertat. L'èxit és la llibertat. En tots els sentits. En el més ampli espectre de la paraula. És la llibertat. Això és l'èxit. Per mi. No, és que al final la definició més bona que he trobat jo d'aquesta pregunta és aconseguir el que et proposes. Però clar, això genera, com tu dius, una pregunta, que és què et proposes? Ser lliure és una gran ambició. Lliure de debò. O sigui, no estar venent tot el rato el teu temps per als diners d'altres persones. Correcte. Això és, clar, vull dir, al final tots hem de mantenir el nostre barco de passiu, moltes vegades, i això no deixen de ser aquest tipus de decisions importants. Em sembla que es resol molt bé. Sí que és veritat que no entrevistem a ningú, que no anem a fer cap sorpresa a ningú, però a vegades aquestes preguntes filosòfiques, si tu vols, o de sentit de la vida, o de sentit fonamental de la vida. Llavors, ara anem a aquesta, diguéssim, disserció ha sigut valorada, ja bastant... Home, ja tenim una edat, diguéssim, som joves, però, clar, no som teenagers. Llavors, ara anem a la irracionalitat del nen. Tu, de petit, què volies ser? Jo, de petit,
no tenia... Molta gent té superclar, no? Jo, escolta, l'altre dia veia el reportatge dels germans Roca, un documental que explicava la seva història i explicava el gran, el Joan, que ell tenia clar que als 12 anys volia ser cuiner. I això és tan bèstia, això és tan potent i és tan maco, per això ha arribat on ha arribat, perquè des de sempre tenia clar què volia fer. Jo vull tirar cap allà. Jo no recordo, realment, jo et soc sincer, tenia un camí clar, un camí marcat, val? Però el que sí que me'n recordo és que els meus avis tenien negoci, tenien un restaurant, un petit restaurant, bar-restaurant. I la meva mare tenia una tenda de flors. I el que sí que recordo és, per Sant Jordi, amb 10 anys, muntar-li la paradeta i veure com podíem vendre més. Això sí que ho recordo. I com em posava al restaurant, allà darrere la barra, intentant vendre més gelats i dir-li al meu avi, escolta, si poséssim això aquí o poséssim això allà, doncs tal, i a la meva mare també dient-li, escolta, doncs podríem vendre això, podríem vendre allò, podríem fer no sé què. Això sí que me'n recordo. I m'encantava aquesta sensació de poder vendre més. Era brutal, no? I jo volia que vingués Sant Jordi perquè sabia que tenia més idees que havia recollit durant l'any per vendre més roses aquell any, no? I això sí que jo suposo que és aquest esperit potser una mica que ja hi havia dintre, no? Però no recordo, jo vull ser pintor, vull ser tal, no ho recordo. És pura catalanitat, perquè al final som comerciants. Som comerciants, és que el principal actiu de Catalunya és l'emprenedor, és molt fort, me n'alegro molt. En farien falta molts més, perquè al final tothom vol fer la cosa, tancar-se en un despatx, no preocupar-se de res, i que això com en diuen els americans, en diuen business developers, no? Reals, que obrin bretxa, que siguin... Que després s'haurà d'apuntalar i tot això, però... Després s'haurà d'apuntalar i tot, però obridors de bretxa són molt, molt, molt importants i són escassos. Per això valen tant en el mercat. Per això el valor d'aquest tipus de jugador és tan alt, perquè és molt escàs i és imprescindible. Molt bé. Llavors, no tenies clar el típic, jo volia ser futbolista, després quan ja vaig veure que no anàvem bé, sobretot perquè ho hem parlat molt amb els joves, no? Que dels 12 als 17, allà hi ha aquells 3 anys, o 4 o 5 anys, de quedar-te connectat en l'esport i tenir opcions ja amb 17, si no estàs ja ben col·locat, ja no hi ha res, allà va un munt, allà va un munt. Llavors, va a col·lació de la pregunta anterior. Quan descobreixes que ets emprenedor? Pues, quan estava estudiant, potser a l'últim any, ja vaig començar a moure una miqueta fils entre els meus companys per intentar muntar ja la primera empresa i buscar inversors a lo cutre. El que passa és que això també hem de... Sí. Això m'ha agradat. Bueno, a lo cutre mola, perquè a lo cutre és com s'aprèn. No, i tant. Si jo no arribo a passar per totes aquestes fases, vull dir, no hagués arribat a fer segons quines coses, perquè aquestes fases s'hi ha de passar. S'ha de passar d'arrossegar, t'has de passar pel fang. Has de veure lo complicat que és. És que és absolutament bàsic tenir aquesta base de merda. Perdó, podem dir aquestes paraules? Això que acabes de dir, avui el gran Cardón ho ha dit molt bé. Diu, un li diu, hòstia, clar, si tingués el que diu tothom, no? Si ara tingués 20 anys, i diu ell, si jo ara tingués 20 anys estaria al centre de tractament. O sigui, perquè has de passar-hi, o sigui, no ho aprendràs de casualitat. És que no... Has de passar-hi, sí. Llavors... Has de passar-hi. És necessari. Me n'alegro molt. Llavors, bueno, comences amb els inversors a l'Ocutres i allà ja dius que... Ja veus que l'emprenedoria és un must. No és el hustling, el buscar-se la vida, l'intentar prosperar. És que és un must. És que si no, què esperes? Que un altre et pagui el risc? Al final, si l'altre et paga el risc és perquè guanya molt amb tu. No, està clar. El que anava a dir-te és que això aquest concepte d'emprenedor, això és nou. A la meva època això no existia. Això és una cosa que ara s'ha posat de moda a partir de l'Steve Jobs i veure les seves superpresentacions i coses així. Ho hem copiat dels s'ha posat...
Sí, s'ha posat molt de moda i ara és genial, no? Tothom, l'emprenedor està ben vist, mola. Ara l'emprenedor és molongui. El que passa és que la següent fase de l'emprenedor ja no mola tant, perquè es diu empresari. Això ja és el dolent. I aquest és el dolent, eh? Sí. Clar, home, jo ara ja, quan em facin posar el sombrero de copa i anar amb el puny... Sí. Ja, és curiós, això, eh? És curiós. O Molt sigui, fort. emprenedor, mola un muntó, supermolong i tal, però la que dones el següent pas, que vol dir que t'ha anat bé com a emprenedor, perquè t'has tornat empresari, Llavors ja no mola. llavors ja ets dolent, perquè tens totes les connotacions, no?, de l'empresari dolent i així, no? Però, bueno, la societat et veu... Està vist així, de moment. A veure si logrem canviar-ho. Vale, doncs aleshores, aquí ve un punt d'inflexió on passarem a l'únic moment, no traumàtic, perquè és el que diem, és experiència, però, clar, nosaltres ara tenim ja 1.200 subscrits, alumnes de l'Acadèmia de Creadors de YouTube.cat. Som nosaltres, perquè no hi ha traducció oficial al català. Ens van donar un sellito de sou ambaixadors, busqueu-vos la vida i estem fent el que podem amb els recursos que tenim. Ja sabem els problemes que hi ha en el SEO en català, perquè som automàticament autotraduïts, perquè no hi ha pràcticament profunditat editorial en català. Llavors, hi ha gent molt jove que està amb aquell discurs de afroturismo, emprende, que guai, como mola, seràs tu jefe, cómprate Ferraris... Ja. Però aquí t'hi jugues la cara de debò, eh? O sigui, que aquí et jugues les relacions familiars, personals, de parella... O sigui, és com dir voy a ser artista, però de liar-se la manta i a tocar a la calle, eh? O sigui, en plan no vaig provant, vaig jugant com entre dos mons. Llavors, anem a explicar si t'acaba anant bé, és el millor del món. No hi ha res superior. No es pot comparar amb un alt executiu, perquè un alt executiu no deixa de ser un esclau ben pagat. Saps? Si tu ho aconsegueixes, és jackpot, estem d'acord, però t'hi jugues tota la vida. Un segon. Molt bé, doncs després del pitjor moment, que és el que dol, la part dura de tota aquesta elecció de vida que prenem, ara anem a parlar del millor moment. Aquell moment en què dius, hosti, només per això ha valgut la pena. Ja et dic que a nivell empresarial ha sigut fa poquet, ha sigut en el confinament, no? Que tot l'equip ha tingut una resposta absolutament impressionant. I realment veure el compromís de la gent amb el teu projecte, amb el nostre projecte, amb el de l'Àngels i el meu, és brutal, és molt maco. Més enllà de l'intercanvi pur i dur a nivell financer, diguéssim, no? Que tens amb les persones, no? Allà es veia que hi havia alguna més que això, no? I això ha sigut molt maco. Molt. Bueno, és que al final és acomplir somnis. Del que parlem és d'acomplir somnis. I me n'alegro molt, de debò. Val, doncs seguim. Anem a parlar del tema del mentoratge. Una cosa important per l'emprenedoria. Quins han sigut els teus principals mentors? Doncs mira, jo crec que no he tingut massa sort amb això, però et diria que ha sigut, un dels principals ha sigut la lectura, vale? Et diria. Sí. I després, és cert, vull dir que realment una persona... Jo també el tinc, aquest mentor, sí. Sí, te dic la veritat, trobar un mentor, trobar una persona que realment tingui experiència, estigui allà, t'acompanyi i tal, doncs qui el tingui, escolta, té moltíssima sort, és meravellós. Jo no l'he trobat com a tal, m'ha sigut difícil. No he tingut aquesta sort. Vale. I bàsicament, doncs això, te'ls has de buscar si no els tens, no? I sí que tens gent que admires, tens altres empresaris que admires per la manera de fer, per el que han aconseguit, etc. Però algú que m'hagi acompanyat en el camí no he tingut la sort de tenir-ho, però ho recomano molt. O sigui, buscar-lo i si el trobes, doncs realment apreciar-ho molt, perquè val molt la pena tenir algú amb experiència que et pugui acompanyar en el camí, no? Que en els moments difícils, en els moments de dubtes, de preguntes, etc., tenir-lo allà ha de ser molt reconfortant i et
pot ajudar molt, realment. Molt bé. Escolta, llavors aquest altre mentor que sí que compartim tu i jo, que és la lectura, quins han sigut els llibres que t'han marcat i per què? Doncs mira, bueno, diré la veritat, ¿vale? No tenia que dir perquè és una mica cutre també. Doncs mira, jo vaig començar, sí, jo vaig començar a llegir una mica per casualitat, no? La meva mare sí que és una lectora compulsiva tota la vida i de jovenet sí que havia llegit molt, però vaig parar de llegir, no sé per què, mal fet. I vaig tornar a arrencar a llegir, ¿vale? No sé, l'any d'arrencar l'empresa ja, però d'una forma molt bèstia, no? I vaig començar amb llibres d'aquests que es deien d'autoajuda, que se'm va caure a les mans un llibre d'aquests d'autoajuda, no? Que es deia El monje que vendió su Ferrari, que dius, bueno, del Robin Sharma, que és una tonteria de llibre, val, si vols. És com el del peso, no? Sí, correcte. Això és d'aquest estil, no? Però no sé per què va com remoure alguna cosa. I a partir d'aquí vaig iniciar a llegir a saco fins a, bueno, doncs llegir... Clar, amb què et topes? Et topes amb Hill, no? Home, estàs tocant a Nostre Senyor. Sí, a Nostre Senyor, vale? Del que tots els apòstols veuen. Que, bueno, llavors aquests llibres et canvien la vida, no? Hi ha llibres que et canvien la vida. Covey, Goleman és meravellós, no sé, són molts, no? Jo estic parlant sobretot de llibres d'emprenedoria o de creixement personal, digue-li, que em vaig enfocar sobretot a llegir llibres d'aquest estil. No literatura clàssica, per dir-ho d'alguna manera. Tot i que també és recomanable, però quan t'enganxes a això ho vols en vena, no? Kiyosaki, no sé, és que comences i, a més, el bo és que no en tens ni idea de tot això, no saps cap nom al principi, però un llibre et porta a l'altre. L'altre et porta a l'altre, l'altre et porta a l'altre. I comences i és una passada. Se'm posen els pèls de punta encara, de veritat, I és brutal. La primera vegada que comences a llegir aquests llibres, hòstia, és com dir, uau, què estava fent abans, tio? És increïble, no? Increïble. T'agafa com una cosa a la panxa i tot, d'emoció, no? Són companys teus i que t'acompanyen tota la vida i els tens subratllats, treballats i de tot aquests llibres, no? Perquè no sé, són companys, no? Són companys de viatge, a més, no? I llavors l'únic que esperes és tornar a trobar un llibre d'aquests que sigui tan bèstia, no? Ara estàs buscant a veure si tornes a trobar un llibre d'aquests que t'impacti tant, no? Home, el llibre de Hill és com alquímia, no? Perquè junta tot, és com un màster en intel·ligència emocional atemporal. Perquè fa 100 anys era així i d'aquí 100 anys seguirà sent així. I Carnegie, també. Hi ha coses que canviaran, però la reixa fonamental d'aquesta intel·ligència emocional és brutal, sí. En aquest sentit, jo també em sento molt identificat amb tu, perquè jo me l'he hagut de buscar, aquesta mentoria, en els millors del món, no? I partint des de Hill, que va ser el primer, i aquest llibre, evidentment, és el meu llibre. Bueno, de fet, ara no és per vacilar, Però, clar, com que el meu llibre estava tan rebentat, vaig ampliar una mica la finestra per ensenyar-t'ho i estava ple d'objectius del passat, alguns aconseguits, alguns no, perquè moltes vegades no és això. M'he comprat nou, per començar des del punt que jo estic ara, la versió deluxe. La versió deluxe. Que fort! Clar, perquè el meu llibre ja està impracticable, ja tinc el nou objectiu fet, etc. Molt bé. Per què? Perquè el llibre antic està impracticable, està ple de destrossat, no? Perquè al final vaig veient que, bueno, és que és un tema que m'emociona molt perquè la gent segueix sense veure aquesta tecnologia, no ho entén. És en plan, jutja el llibre per la tapa. Un refrany mai havia tingut tant sentit per mi a la vida. Molt bé, doncs escolta... Una cosa, Enric, només. O sigui, també tinc aquest i altres llibres, els tinc a l'iPad per llegir. És una pesadilla tenir-ho a l'iPad, Saps per què?
No, en sèrio. Sobretot pels altres, perquè quan llegeixes alguna cosa interessant dius, ostres, que guapo això. Copiar i ho envies per correu electrònic a la persona, perquè dius, ostres, això, aquest tros és per aquesta persona, no? I li envies, doncs clar, la gent ja està de rebre els meus corta i pegues fins a dalt de tot, perquè t'ho fa tan fàcil des de l'iPad que és brutal i no pares d'enviar. I a més, quan fas el retall et diu de quin llibre i quina pàgina és. És guapo. Sí. Això està molt bé. Això és una molt bona idea i és un empoderament de la teva xarxa de connexions, està claríssim. Sí. Llavors, ara diríem que et demanaríem com a, direm, emprenedor sènior, no direm empresari, perquè sabem que no és gens trendy. Ho direm una mica d'això, però com a emprenedor sènior, quin consell li dones als emprenedors joves? Ja no et dic només als millennials, sinó també a la generació Z. Vale, jo l'únic que diria és, en aquest sentit, que algú que comença, potser està molt trillat, està molt dit, però jo crec que s'ha d'insistir en aquesta idea. Si tu t'hi poses amb l'única intenció a fer el que sigui per guanyar diners, no ho facis. No ho facis. Te la fotràs, segur. Hi ha casos obvis, ¿no? El de, hòstia, ¿sabes qué? No sé qué hacer, tal, no sé cuántos, me pongo, abro una frutería. Vender frutas no debe ser tan difícil, ¿verdad que no? Un restaurant. Posar-se un restaurant. Y la segona, un restaurant, ¿no? ¿Qué hago? Tengo tal, pues venga, lo invierto en un restaurante. Molt bé. Quan duren? D'invertir aquí en la teva educació, no en pagar locals. Sí. Res. És difícil. Si no tens un puntal d'algú que realment vegis, hostis, això real, i sento passió per això, jo vull fer això, val? I no apuntar-les bé, interiorment, no et anirà bé. El més probable és que no et vagi bé. Si no tens aquest ressort dintre, no? Que et tiri, que dius, hòstia, és que vull aconseguir-ho, vull tirar això endavant, hi ha algú que t'apalanqui bé, és difícil si només vas per un tema econòmic. Mira, jo faré això és el que els diria, sí. Mira, jo faré un salt. Primera edició, crec recordar, del 37. I la següent cosa que ve a col·lació d'això que dius, exactament això que dius, és gairebé 90 anys més tard, és l'Acadèmia de Creadors de YouTube. Perquè quan tu estàs fent els cursos preliminars de dir, bueno, de què vols parlar, de què faràs al canal, quins tòpics parlarem, keywords, vés a comparar competència i tal, tu has de decidir, et fa una pregunta molt bona, que és de dir, què faries tu un diumenge sense cobrar per tota la teva vida? O sigui, a tu el diumenge, què faries? Que dius, no tinc pressió, puc fer el que jo vulgui, és diumenge, puc fer el que jo vulgui, què faries? Doncs això té moltes més possibilitats de funcionar per una simple qüestió que la que tu comences a engranar a l'acadèmia i a entendre la tecnologia de l'acadèmia, te'n comences a donar compte que al final, diguéssim, també és un cost. Bueno, no passa. Ja està, ja. No? Comences a donar-te en compte que també el cost de producció, que és el circulant, diguéssim, en les empreses, tindrà un pes molt important. I si allò només ho estàs fent des d'un punt de vista transaccional, no hi fotràs tota la passió. No seràs el millor del món amb una cosa que fas per dir, pillo una comissió, adéu, gràcies, saps? Hem d'aprendre per mi. Sí. I prendre aquestes decisions té més amb lo emocional o filosòfic que amb lo tècnic. Molt bé, llavors ara nosaltres ja per despedir, gràcies per haver-nos donat aquest temps, sobretot la gent més jove ho agrairà molt, jo ho he agraït i quan a mi m'agrada és que, bueno, mentre m'agradi a mi, bo és, saps? Sí, perquè al final qui està donant, és el que estàs dient tu, arribem a aquests llibres que ja està tot escrit i no sabem res. Llavors, el nou emprenedor, aquí es pot fixar quins són els seus mentors. A Catalunya no hi ha ningú que parli d'aquest tema. I crec que és molt important, perquè la majoria de la gent, a partir de la nova realitat, haurà de reinventar-se, millorar, hustle and game.
Vale, doncs llavors, com que això serà una sèrie de conversacions amb un procés, o sigui que ens tornarem a veure ara amb en Ruaix, segurament. O sigui, anirem fent retrobats, no? Revisiteds, allò que fan les sèries, de dir, bueno, llavors jo el que faig és per despedir, és dir, digue'm quin és el teu desitjos a curt plaç. Bueno, 6 mesos, una cosa així, desitjos empresarials, objectius, per quan ens tornem a veure d'aquí X temps, puguem dir com va anar allò, tal. Dóna'm uns desitjos per al que queda d'any, què tens al cap, quina és la teva idea, quin és el projecte comercial a curtíssim. Vale. A veure, en el moment en què ens trobem, nosaltres, i suposo que moltes empreses el que tenen al cap ara realment és subsistir, bàsicament. Nosaltres passarem aquest any, el planarem. Jo estic content per la resposta que hem tingut a nivell d'alumnat, la matrícula que hem tingut per l'any que ve, ostres, ha sigut brutal. Hem fet moltes coses noves, hem fet un salt bestial, sobretot a nivell tecnològic, no? Coses que teníem allà aparcadetes. El Covid i la situació ens ha fet moure peces molt ràpidament i hem aconseguit avançar moltes coses que teníem en el calaix molt més ràpid del que teníem pensat, no? Sempre les tens allà escrites en el pla estratègic, però mai les acabes de desplegar, doncs ho hem fet, no? Jo, d'aquí a final d'any, espero realment que amb tot això que ha passat seguim el procés de creixement i d'aprendre que hem iniciat, no parar de seguir aquest camí, perquè crec que ha sigut molt interessant per tota l'empresa. El gir, sobretot, de mentalitat, no? De dir, ostres, d'aquest aprenentatge constant per créixer. Aquesta marxa més que hem posat, no perdre-la. I seguir així durant tot l'any que ve, perquè crec que s'obriran un munt d'oportunitats. Quina bona manera de definir-ho, Quina bona manera de definir-ho. Aquesta cinquena que has posat no haver de reduir a quarta un altre cop. Que guai. Molt bé, Fermí, és un honor, ja ho saps. Ens veurem aquest estiu. Des de S'Agaró envia fotos. Vale. Coincidirem en un moment o altre, perquè jo també tinc coses per allà dalt. I és un plaer, de debò. És un honor caminar plegats cap a un objectiu que és la llibertat, sens dubte. No, el plaer absolutament meu. Enric, ja ho saps. Vull dir que gran feina la que fas en tot. I bueno, no sé si dir mentor, però sí que jo crec que per mi ets una persona molt important amb la qual és molt, molt, molt interessant cada vegada que ens veiem parlar-ne, perquè sempre aprenc coses a tu. I això és molt interessant. Això és la hòstia. Perquè jo aprenc... No sé si te'n recordaràs, perdona una cosa només, però una vegada em vas dir una cosa molt interessant. Vull dir que quan coneixes algú que val molt la pena, a part de preguntar-li els casos d'èxit o com li ha anat o com no li ha anat, el que sigui, pregunta-li quina és la seva guia de lectura. I això també és... De les persones interessants que conegueu a la vida, pregunteu, escolta, tu què has llegit? Sí, és molt important. Perquè és un tresor, segurament, el que té allà dintre. Segurament que sí. Bueno, gaudeix del cap de setmana. Moltíssimes gràcies per l'experiència, per l'estona que ens has donat. Servirà a més d'una persona, segur. Moltíssimes gràcies i a reveure. Ens veurem. Gràcies a tu. Gràcies.